Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bona tarda, seguim aquí amb Girona a la Fira de Mostres, a les Fires de Girona. Som aquí amb Vicente Chacón i Roger Gasoll, encarregats d'instal·lacions per Electrispot. Què tal esteu? Molt bé. M'alegro. Expliqueu-nos una mica què és exactament Electrispot. Electrispot és una empresa que es dedica a la instal·lació de punts de recàrrega per a vehicles elèctrics i estem especialitzats en el sector. Fem tant càrrega residencial, també fem en el tercer sector, podrien ser hotels, restaurants, i també fem càrrega pública. Molt bé. Com va començar l'empresa i quan? Vam començar a l'agost del 2023, vam començar com a autònom i l'empresa va anar creixent força ràpid. Aquests som de les poques empreses especialitzades en aquest camp, i això ens ha permès també créixer molt i després vam passar a societat i ara ja comptem amb 9 treballadors. Molt bé. Quins serveis oferiu als vostres clients exactament? Bueno, ahora lo que hacemos es ofertar las instalaciones a los puntos de recarga, más que nada para suplir la necesidad de los clientes de tener un punto de carga para su propio vehículo de coche eléctrico. No verse afectado por el hecho de que los puntos de recarga que se encuentran en la zona pública no esté funcionando, esté ocupado. Entonces, poder tener la facilidad de poder llegar a su casa y poner a cargar su cotxe. Molt bé. Com ha evolucionat l'empresa des que vau començar? Com ha canviat? Bueno, la veritat és que per sort nostra l'evolució de vendes de vehicles elèctrics ha anat creixent, s'ha anat consolidant en el mercat, llavors nosaltres també ho hem fet al mateix ritme, hem anat creixent amb instal·lacions i nombre de treballadors. Molt bé. Què demana el públic actual del sector? Bueno, en mi experiencia como instalador, primeramente necesitan un cargador que sea confiable. Asimismo, va de la mano de una empresa instaladora que se haga responsable de las instalaciones y del equipo. De igual manera, un cargador que pueda suplir sus necesidades, ya que hay muchos factores que afectan con los cuales se puede jugar al momento de instalar los cargadores. Lo que son factores que tienen que tomar en cuenta, como las plantas fotovoltaicas, los acumuladores de energía, como las baterías de las placas. Entonces, ellos necesitan y buscan tecnología y responsabilidad que se adapte a lo que ellos tienen en su vivienda o en su comercio. Molt bé. Quins plans teniu per al futur d'Electrispot? Bueno, la idea és continuar com ara, que les vendes vagin augmentant, llavors anar creixent com a empresa. Ara mateix fem la província de Girona i Barcelona només, en un futur no descartem ampliar-ho a altres províncies. Veieu que la gent està contenta amb el servei? Sí. Sí. Sí, bastante. Hemos recibido gratificantemente varias reseñas en Google, nos lo pueden revisar. Y es gratificante ver las reseñas que ponen los antiguos clientes conforme a las instalaciones, pues ofrecemos calidad y buen servicio. Molt bé. Llavors, teniu presència aquí a la Fira de Mostres. Expliqueu-nos una mica quin ha sigut l'objectiu estant aquí i una mica com ha anat aquesta setmana. Sí, la idea era consolidar la marca, no? Donar-nos a conèixer per aquells que potser encara no tenen la necessitat de muntar un punt de càrrega, però sí que en un futur que vagin coneixent la marca i si fem alguna venda, doncs millor que millor, no? Aprofitant que també hi ha l'exposició de vehicles elèctrics, doncs que puguin fer la compra del vehicle i del punt de càrrega. Per tant, ha anat molt bé, no? També? Sí, la veritat és que sí, els resultats que hem tingut han sigut bons.
Molt bé, doncs moltes gràcies, Roger Vidente. Si us faré la pregunta que faig a tots els convidats per acabar. Estrenem el podcast aquest del Girona, és el programa número 0. Llavors la idea una mica és remoure una mica les aigües, fer una mica el que no podem acabar de fer sobre el paper a la revista. Llavors, què us agradaria que remoguéssim primer? Quins temes us agradaria que toquéssim? A nosaltres, per exemple, ens aniria molt bé tocar tot el tema de mobilitat, sobretot mobilitat elèctrica i energies renovables. Empreses com la nostra, que fa poc han començat, que vam començar el 2023 i hem anat creixent, ens va bé per donar-nos a conèixer. Moltes gràcies, doncs. Digues. Bueno, nada, de igual manera, también tomar en cuenta el poder apoyar e impulsar a las pequeñas empresas y a los pequeños, de lo que se basa actualmente España, los autónomos, cómo comienza todo, el inicio de todo. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres a Girona i que vagi molt bé tot i que acabi d'anar molt bé la fira. Merci. Gràcies.